plaça de Sant Jaume quan la policia Mossos d'Esquadra fa una estona acaba de trencar la manifestació pel mig. Estan tota l'estona aquí a Via Laietana pujant, baixant les furgones. Sembla que el que volen és cremar el seu subidón. No sabem si serà cocaïna o speed, però les mandíbules batien de lo lindo. No paran de pujar, baixar, baixen de les furgones, comencen a realitzar empentes cap a la gent que s'estava manifestant tranquil·lament i tornen a pujar. Ah, i deixar-nos en pas.